Bon vespre, segons la dita, si la Candelera plora, si hivern es fora, o si la Candelera riu, si hivern es viu, no li podem fer gaire cas durant el dia d'avui, perquè ha plorat, han tingut ruixadets, però també ha rigut i bastant, amb moltes oleades de sol. Per tant, no m'haurà servit gaire el dia d'avui aquesta dita per preveure el temps que farà aquestes pròximes setmanes, si l'hivern s'haurà acabat o no. I pareix que no, realment estem a punt d'encetar una tongada de fred significativa, segurament serà la més important d'aquest hivern, amb bastantes jornades de temperatures bastant baixes, ara ho anirem seguint, i encara hem de veure cap a on s'acaben posicionant aquestes baixes, que ens donaran més a manca precipitació, neu, vent i fred. Ara ho comentarem. Primer de tot, repassant, fixeu-vos aquest buit de la catedral, una imatge que se repeteix poc fins a l'any, també ho poden veure dia 11 de novembre, una imatge espectacular avui, tot i les ennigulades, fixeu-vos. Nigus que han continuat presents durant el dia d'avui, ruixats molt més localitzats que durant el cap de setmana, i també espectacular aquest temporal, la calobra concretament, amb aquestes zones que continuen com a protagonistes. També ho faran demà i fixeu-vos, com dèiem, aquestes cortines de precipitació que veiem des de l'interior de Mallorca, aquestes estones de cel estirat que veiem de Menorca. I avui cap vespre encara amb aquest nigus que deixaven ruixadets, aquest doble arc de Sant Martí, ho veiem des de Manacor, amb aquest petit ruixat, també des de Vilafranca, podíem veure aquesta imatge. Però amb aquest cel també bastant blau, aquest cel ventilat per aquests vents que són protagonistes i mordeixen un ambient molt sa, això s'ha de tenir en compte. I tornem un dia més cap a la península, concretament cap a les Pirineus, on segueix aquestes, fixeu-vos, espectaculars aquestes imatges, aquesta situació de temporal de primera categoria de neu. I si heu d'anar cap allà, atenció a les temperatures que a punts dels Pirineus, sobretot a les bandes més altes, podran arribar en els 20 graus negatius. Ja ho dèiem, això en el cas de muntanya. De totes maneres, les poblacions més elevades també podrien arribar a superar els 10, fins i tot 12 graus negatius. Allà fred de bon de veres. Repassant aquí, temperatures màximes. Avui han pujat lleugerament respecte als valors d'ahir. Un, dos, segons quines bandes, fins i tot 3 graus han pujat aquests valors màxims. A Menorca quedaven entre aquests 11-12 graus, igual que en el nord de Mallorca, 11 a Pollença, en l'esquerra de la Serra de la Fàbia, valors de fins a 2 graus, a 1.000 metres d'altura, i s'enfilaven un poc més cap a sud, en l'esquerra de Palma, amb aquesta màxima de 14 graus, una de les més elevades de les illes. I les Pitiuses ha estat l'excepció, on han quedat semblants a les d'ahir, o fins i tot han recolat un poquet entre aquests 12 i 13 graus de temperatura màxima. Fet aquest repàs de termòmetres, que aniran davallant sobretot en vista dimecres, repassant aquestes imatges del satèl·lit Meteosat, i poden veure, com dèiem, aquest dia de variabilitat, estones de cel clar, però també de cel destapat, i amb aquest nigus que se van aproximant, fixeu-vos, arribant ja en el golf de València i a darrere, aquí tenim aquest granulat, correspon a l'aire fred, s'ha d'anar desplaçant i sobretot arribarà a partir de demà vespre, dimecres, i se situarà a la Mediterrània Occidental. De moment, veiem el mapa isobàric previst per demà, un mapa bastant dens, amb bastanta d'informació, fixeu-vos, aquí tenim les illes. Demà migdia, baixa situada enfront de les costes de Girona, i aquest rosari de fronts que aniran circulant. De totes maneres, fixeu-vos, el vent ve de mestral, ponent, és un vent que sol arribar bastant eixut, tot i tenir aquestes línies frontals, no esperem gaire precipitació. O sigui, de manera puntual hi pot haver qualque ruixat moderat, però en general poca cosa. I el que dèiem, aquest aire fred que se va endinsant anirà arribant sobretot cap a la península demà i aquí arribaria més dimecres. Així, per tant, previsió de temperatures, com dèiem, fixeu-vos, 1.500-1.400 metres. Aquest valor d'un grau negatiu que tenim avui, demà puja de manera transitòria davant aquesta baixa que s'ha d'anar aproximant i serà a partir de dimecres quan ja hagin picat aquesta temperatura molt per davall d'aquests 3 graus que seria la mitjana habitual. Tant dimecres, dijous, divendres, dissabte, estarem en valors negatius a uns 1.400 metres aproximadament. Per tant, el que dèiem, aquesta tongada d'aire fred significativa. Previsió per avui vespre. Aquestes pròximes hores han d'anar arribant aquests ruixats febles, cap a Eivissa i Formentera, i a partir de la matinada aniran arribant també a Mallorca i a Menorca.
En principi esperem aquestes precipitacions, com dèiem, febles, però de manera puntual. En esquers de Mallorca i també de Menorca hi podria haver ruixats moderats, fins i tot acompanyats de tempesta. I demà, cota de neu, que anirà davallant fins en els 1.000 metres, fins i tot en el final de la jornada, de manera puntual podria arribar en els 800. Temperatures que no canvien, comencen a davallar, sobretot, a partir del vespre. Atenció, demà, aquest vent de llebeig que bufaran cops forts. Situació marítima, per tant, marcada per aquest cop de fins a força 6, marejassa, ones de fins a 4, fins i tot 4 metres i mig a tot el sector de les illes, precaució a la mà. I ben ja, aquest abans de previsió. Anem per pans, dimecres, començarem el dia ja amb precipitacions, la matinada de dimecres, aquí ha ruixat, fins i tot tempestes, a partir de mitjan de matí s'apuntarà escalabruix i a partir de migdia s'apuntarà aquesta cota de neu, fixeu-vos. Dia d'avui, però és que podria davallar fins a els 400 metres, on anirem seguint, però fins i tot a darrera hora de dimecres, de manera puntual, podria arribar a els 300. Veuríem que a les bruixades, neu granulada, pràcticament a qualsevol cota, no xerram de neu de pedaç, però sí que de neu granulada, o que a les bruix, amb aquests ruixats, que podrien ser intensos, temperatures per avall, continuaran davallant en vista dijous, amb una cota de neu entorn dels 400-300 metres, ruixats més localitzats, tant dijous com divendres, i xerraríem d'aquest ambient d'hivern de ple, amb estones de sol, però amb aquesta possibilitat de pluges, de calabruixades i aquesta cota de neu realment bastant baixa. Així, per tant, a punt els abrits, a punt els ximoners, i els paraigües. Que vagi bé, bona nit. Oh, thank you.